Si vols que la Pobla tinga vida, compra al comerç local. Estem prop de tu. Som de tota la vida, som els teus veïns. Som el teu comerç. Estem ací per ajudar-te i donem atenció personalitzada. Som part del teu poble, som part de la Pobla. Són la llum del nostre poble. Som oci, som cultura, som servicis. I som comerç de qualitat. Forma part del comerç de la comarca. És comerç actiu. Suma't!